L'escultura és la relació de lo material con lo immaterial, de lo visible con lo invisible. Podría ser una imagen muy bonita de escultura cuando intentas coger agua con las manos, que se te escapa entre los dedos. T'haig de dir que quan jo la veig sempre trobo defectes i problemes, no és normal, perquè no deixa de ser un fragment de la meva vida. Però jo crec que és superbonic. Han lograt, d'alguna manera, fer una pinzellada de com sóc, més o menys, i que era la voluntat que teníem de passar a l'espectador. Es volia explicar una cosa que jo insisteixo des de fa molts anys, que és la meva obsessió introduir bellesa en el dia a dia de la gent. Com saps, faig exposicions en galeries i museus, però tinc una feina molt intensa que a mi m'agrada molt en l'espai públic, perquè crec que és superpreciós introduir art en el dia a dia quotidià de la gent. Jo crec que és importantíssim tornar a introduir algo que per mi és important, que és la memòria del cos. Jo crec que el cos, amb senzillesa, és un contenidor ple de coses. I una d'aquestes coses és aquesta ànima que ens fa parlar i pensar i acumular els records. Jo crec que he lograt també aquest petit equilibri entre la voluntat de parlar del món global amb els alfabets, però també del món global amb la diferència entre cada persona. I crec que el retrat ho explica molt bé, i l'escriptura, l'alfabet també. Una letra sola, parece nada, con otras forma palabras, palabras con palabras, textos, textos con textos, pensamiento, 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 cultura, de lo más elemental a lo más general. Que cada element, cada material, quan percuteixes té una vibració, un so, inundem l'espai d'aquestes vibracions. Bueno, jo crec que tot això és escultura en estat pur. I jo crec que la meva obra és gran moltes vegades, però mai és monumental. I això ho ha demostrat molt bé la peça que hi ha a la plaça Colón de Madrid, que era una plaça molt difícil, va ser un encàrrec enverinat. Però jo crec que es va resoldre molt bé i ara la gent de Madrid no vol que la traiem, perquè era una peça que només tenia que estar un any allà. La meva obra arreu del món, en general, la cuiden molt. Jo crec que genera algun estat d'ànim, alguna cosa, que la gent la respecta moltíssim. Et quedaries parat com respecten l'obra arreu del món. Jo crec que a vegades el polític no se'n dona compte lo important que seria invitar artistes a repensar les ciutats. Home, el ser lloc, el considerar-ho casa teva, sempre és més complex. A vegades les relacions més difícils són amb la teva pròpia família, no? Això és normal. El que passa que a vegades no sabem aprofitar les oportunitats o ens falta la valentia per acabar-les. Pensa que com a artista sempre creus que la propera és la que resoldrà el problema. I això és com la pastanaga amb el cavall. És el que ens manté amb aquesta tensió i amb aquestes ganes.